Bé, anem a crear un servidor d'OPC UA en el nostre PLC, en el nostre 1516. Per fer això hem d'accedir a les propietats de la CPU i dintre d'aquestes propietats veurem l'opció d'OPC UA. Aquí, en servidor, haurem d'activar aquesta funcionalitat i un cop la tenim activada aquí veiem la IP del nostre PLC i el número de port. Aquest número de port el podríem canviar des d'aquí, així com algunes de les seves característiques de comunicació. També tenim aquí l'opció de treballar de forma segura. Doncs haurem de configurar aquí el sistema encriptat i de certificats que vulguem utilitzar. En el nostre cas ho deixarem així. I també podrem exportar l'estructura de dades amb un arxiu XML. Bé, aquí tenim feta ja la configuració, però no ens hem d'oblidar també d'activar aquesta funcionalitat a través de la llicència corresponent. Aquestes llicències depenen del model de CPU. En el nostre cas es demana una Medium. Ja tindríem doncs fet aquí la configuració de les propietats de la CPU. Ara el que farem és crear l'estructura de dades que voldrem compartir amb els nostres clients d'OPC. La farem i les ficarem en un bloc de dades global que li direm OPC UA i ja el tenim. I aquí dintre doncs, creem un array que li posem de nom data i farem que sigui un array de 4 posicions i que contingui enters. Bé, aquí és important veure que tal com ho tenim marcat ja tindríem aquestes dades accessibles des d'OPC UA. I a més aquí tenim l'opció de si volem poder o no escriure sobre elles. Per tant ja tindríem la configuració feta i l'estructura de dades muntada. El que hauríem de fer és obrir el nostre simulador, en aquest cas farem servir el PLC Sim Advanced, i crearem aquí, treballarem a través de la targeta de xarxa virtual i crearem aquí la nostra instància que li direm OPC UA Server i la IP li donarem la que teníem aquí en el nostre projecte, que si no recordo malament era la 6243. Farem aquí 192.168.6.243. La màscara de red serà 255, 255, 255 i arrenquem. Molt bé. Ja tenim doncs la nostra instància en marxa, per tant ja podem carregar el nostre PLC. Marquem doncs PLC i el carreguem. Li direm que treballem a través de la targeta de xarxa virtual, que comenci a cercar. I ja ha trobat la nostra instància i carreguem. Li diem que posi en marxa la nostra simulació. Ja ho tenim. Ara ens podíem posar online
anar a les nostres dades i visualitzar-les i veiem que tenen aquest valor. Anem a modificar els valors per després poder comprovar si es realitzen bé les lectures. En aquest li direm 23, en aquest li podíem dir 56, per exemple. En aquest li posaré el nom de 68 i en aquest d'aquí li posaré el de 14. Molt bé, ja tenim doncs les dades col·locades. Ara el que podríem fer per comprovar que aquest OPC està servint bé les dades és utilitzar un browser d'OPC UA que actuï com a client. Farem servir aquest. Llavors aquí li hem de dir en quina IP té que apuntar per trobar el nostre servidor OPC UA. Per tant seria la 6.243 i li diem que busqui, ja ha trobat el nostre servidor, el marquem i establim la connexió. Ja tenim la connexió realitzada. Si ara venim aquí al browser, veurem que aquí ens apareix el nostre PLC. I dintre del nostre PLC, dintre les dades globals, apareix el nostre bloc de dades, que era el data OPC UA, aquí el nostre array i les posicions dels arrays. Per exemple, si marco aquest, aquí m'indica el nom del node, que el puc copiar i vindre aquí a llegir. Li dic que faci la lectura i veig que hi ha el número 23. D'acord? I efectivament aquest seria el número 23. Anem a col·locar això aquí a un costat. Farem això més petit i aquí col·locarem el nostre browser per poder veure el que està succeint. Si ara vull buscar un altre node, per exemple el número 2, aquí m'apareix el nom del node, el copiem i aquí on puc fer la lectura-escriptura li escric el nom del node i llegeixo i veig que m'apareix la dada 68. Per tant, veiem que el nostre client s'ha connectat correctament al nostre servidor OPC UA i pot fer la lectura de dades. Si puc dir també en simbòlic i dir-li, per exemple, que m'ensenyi la número 3 i efectivament veig que hi ha un 14. També tenim l'opció d'escriure. Per tant, aquí podria escriure, estic ara en la posició 2, que seria aquesta d'aquí, i li vaig escriure un valor. Per exemple, li vaig escriure el valor 45. Escrivim i veiem que aquí se'ns ha modificat. Per tant, ja tindríem les dades accessibles. Un problema que podríem tenir és que, si us fixeu aquí, tenim exposat el nostre PLC i podria ser que ens interessés només mostrar les dades en un format molt concret. D'acord? Per si el client que rebi les nostres dades les rebi sempre de la mateixa manera i les trobi sempre de la forma correcta segons la màquina que es vulgui configurar. Bé, per fer això, el que farem és crear una interfície de comunicació. Anem a fer això gran i sortim de l'online. Com podem fer això? Doncs el que hauríem de fer és vindre aquí a la comunicació OPC UA i creem una interfície de servidor. Li direm OPC UA data i el creem. I aquí ens apareix la nostra interfície. I aquí li podem anar posant les dades que nosaltres volem que es puguin compartir des d'aquesta interfície. Sí. Bé. Aquí tenim les dades del bloc de programa i aquí tenim el nostre array, que el puc estirar i col·locar-lo aquí. I ja el tindria doncs col·locat en la meva interfície. D'acord, aleshores carrego els canvis
i me'n vaig a veure el meu browser, que el tinc aquí. De forma que la connexió s'ha perdut durant el procés de càrrega, torno a connectar, m'ha connectat correctament, i si ara vaig a veure els nodes, veig que aquí m'apareix el Server Interfaces, on puc accedir a les dades, d'acord? Sense haver d'entrar a tot el meu PLC, d'acord? I aquí doncs tindria les dades indexades de la mateixa manera, de forma que si vinc aquí a fer una lectura, doncs podria seguir llegint les dades tal com hi les tenia. De tota manera, si jo vinc aquí, encara puc accedir als blocs de dades globals. Com puc fer per bloquejar això? Bé, doncs per bloquejar això el que podria fer és vinc a la configuració de l'OPC i dintre d'aquesta configuració, les propietats de l'OPC, el que hauria de fer és dir-li, li trec el xec d'habilitar l'Standard Semantic Server Interface i un cop tinc això, torno a carregar. Ja tindria això carregat. Anem a col·locar-ho aquí al costat. I aquí tenim el meu browser. Haurà perdut la comunicació. I tornem a establir la comunicació. Marquem, connectem. Em diu que la connexió és correcta. I si ara vinc a observar, aquí dintre ja no m'apareixen els blocs de dades globals perquè els he bloquejat. Però segueixo tenint les dades accessibles de la manera que jo les hagi ordenat en la meva interfície de servidor de OPC1. Si, per exemple, si ara vinc a aquesta noda d'aquí, puc accedir i llegir des d'aquest client el seu valor. Anem a veure quin valor té. Vaig aquí en el bloc de dades, visualitzem i veiem que està en valor 0. Aquest era el 5, per tant era aquest d'aquí, correspon a aquest d'aquí, per tant vaig a modificar aquest valor, li posem 12 i si ara torno a realitzar la lectura veig que efectivament puc llegir el número 12.